El bàdminton és una modalitat més coneguda com un joc que com un esport, però requereix unes qualitats d'agilitat, reflexos i resistència molt fortes. Tant és així que està comprovat que un partit de bàdminton, tot durant menys, desgasta més que un partit de tennis. A Argentona, fa un parell de temporades, ja es pot participar als campionats federats amb el Bàdminton Club Argentona. El Bàdminton Club Argentona és un club de creació recent, nascut des de la necessitat dels nens de l'escola esportiva que agafaven nivell en aquesta disciplina, de poder jugar a competicions federades. Al febrer del 2007, alguns pares van juntar-se per fer realitat aquest somni. La seva escola de bàdminton ensenya tant a petits com a adults, ja que a les competicions hi ha diferents categories, però si un nen agafa nivell professional pot jugar a la mateixa categoria que un adult. Les imatges corresponen a una exhibició a la Festa de l'Esport d'Argentona, on es trobareu cada any participant. Ja han obert les inscripcions per a aquesta temporada. Tots els que vulgueu provar podeu adreçar-vos al pavelló municipal d'Argentona.